Web, com us ha anat? Nosaltres hem trobat 10 solucions per cadascuna de les dues diagonals. De fet, 4 ja les havíem trobades en el vídeo anterior. I vosaltres, heu trobat les 10? Atureu el vídeo i comproveu-ho. Mireu, aquí les tenim totes. Fixeu-vos que aquestes 10 són simètriques respecte d'aquest eix i aquestes 10 ho són respecte d'aquesta altra. Efectivament, n'hi ha 6 que són comunes perquè són simètriques respecte dels dos eixos a la vegada. I aquestes 2 ho eren també respecte a l'eix horitzontal i al vertical. Les havíeu trobat totes? Molt bé, hem vist que hi ha solucions amb 1, amb 2 i amb 4 eixos de simetria, però no n'hi ha cap amb 3 eixos. Ara, per acabar, us proposem buscar alguna solució que no tingui cap eix de simetria i després podeu classificar totes les que heu trobat segons la quantitat d'eixos. A reveure!